Déu vos guard. Avui ens ve de gust parlar del llibre 365 dies amb Maria, una petita joia editada per l'editorial Claret el desembre del 2020 i que és obra del saltenc Àngel Rodríguez Vilagran, doctor en periodisme i ciències de la comunicació i llicenciat en ciències religioses. No és el primer llibre que l'Àngel Rodríguez dedica a la Mare de Déu. Recordem, per exemple, el seu treball Maria 31 Santuaris, editat també per Claret l'any 2018. La presència de Maria a les nostres contrades és ben visible. La notem prop del mar i de la muntanya. Fa estada dalt de turons i a la terra baixa. La gent se la sent propera i ha buscat sempre consol i refugi. Maria ha deixat petjada en la toponímia, ha inspirat llegendes i tradicions i se l'ha fet protagonista en les diferents expressions de poesia popular. Les cançons de bressol, les nadales i sobretot els goics, dels quals en podem llegir molts fragments en aquest llibre de l'Àngel Rodríguez. Hi ha dues maneres de tensar-se a aquest llibre 365 dies amb Maria. La primera és capbussar-s'hi i anar girant pàgina rere pàgina fins a trobar la nostra advocació mariana més sentida i propera. Així, qui porta el nom de la patrona dels gironins i per tant es diu Àngels o Maria Àngels, no pararà fins a arribar al 2 d'agost. Qui coneix la figura del dominic Sant Francesc Coll anirà directe a la pàgina 19 de maig, dia de la seva festa, per llegir què en diu aquell dia de Maria. Sabent a més com n'era el pare Coll, gran devot dels Reis del Rosari, no ens estranyarà gens retrobar-lo el 6 d'octubre, vigília de la festa del Roser, i veure com l'Àngel Rodríguez aprofita per parlar-nos del retaule gòtic de la Mare de Déu del Roser, venerada a l'església parroquial de Gombreny, terra natal del pare Coll. I totes les que porten el nom de Núria obriran el llibre directament a la pàgina del 8 de setembre, festa de les Mare de Déus trobades, tan presents a casa nostra, on Maria sempre s'ha fet trobadissa entre la nostra gent del camp i de muntanya. Hi ha una segona manera de tensar-nos al llibre 365 dies amb Maria. Un cop superat el primer impuls d'anar a buscar la nostra Mare de Déu particular, podríem seguir el consell del propi autor, l'Àngel Rodríguez, que ens recomana tenir el llibre a mà i començar cada matí amb la Mare de Déu, saborejant, gaudint i meditant amb l'advocació del dia. Aleshores coneixerem millor el territori, pregarem amb el goic i meditarem amb el pensament de cada dia. Maria, Mare de Déu i Mare Nostra, amb aquesta petita joia que ens regala l'Àngel et continues fent present entre nosaltres, eixamplant els nostres cors i esperant poder-te tornar a visitar en 365 indrets de les nostres contrades on hi fas estada. Us recomanem la lectura d'aquest llibre on la Mare de Déu ens acompanya tot l'any.